Dia 41, direcció a Japó. Bueno. Ja és bastant oficial, no? Això de que farem els vídeos en català. Mullallo! Epa! Despertar-nos, la primera parada és treure l'ex-albanesos, perquè en zones rurals es paga molt en efectiu. Però després d'un petit error de conversió, vam acabar traient l'equivalent a 500 euros a 2 dies de marxar d'Albània. Després d'una caminadeta pel centre sota un sol asfixiat, ens vam dirigir a buscar el bus que havia de portar-nos fins a la capital. Vam anar directes a la casa que teníem llogada, per descansar i fer una mica de feina amb bona companyia. Quan va caure el vespre, vam sortir a donar una volta pel centre. Visitant Tirana de nit, no es veu gaire res perquè en aquesta plaça és la plaça principal, però no hi ha llum. I abans hem dit, ui, quin edifici més raro! I mira, un llamp de cara que és aquest edifici. És una cara. Quina cosa més rara. Durant el passeig vam anar descobrint diversos monuments curiosos. Això sí, la millor descoberta del dia va ser un suc de cireres espectacular. T'ho juro que això és la puta glòria. I am addicted to you. I am addicted Aquesta- te quiero. Aquesta merda és addictiva, La piruleta desfeta. Nano, xaval, si us agraden les xutxes de piruletes o les piruletes en general, això és que no pararàs. No podem parar de veure. Està tremendo. Està super tremendo. He deixat la cervesa. Ara m'he passat això. Potser millor, Acabaràs una mica gordet, però bueno, Mira, fructal, ja li faig publicitat i tot. fructal. Sí. Sisplau, importeu a Espanya. La nit va acabar amb un bon sopar tradicional albanès. Si voleu veure els vídeos complets, passeu pel nostre canal de YouTube. Desvisats.